I una vegada repassats els nostres resultats, el que farem nosaltres a continuació serà anar a començar a parlar dels diferents temes que tenim en el nostre programa d'avui. El primer que farem serà anar a parlar de la Unió Esportiva Figueres i de la seva visita al camp del líder d'aquest grup cinquè de la tercera divisió. Per fer-ho, tenim a l'altre costat del fil telefònic el president de la Unió Esportiva Figueres, en Narcís Verdalet, al qual anem a saludar. Narcís, molt bon vespre. Bona nit, vespre. Bé, aquest cap de setmana un partit al camp de la Pobla de Mafumet que arriba en un bon moment, no?, per l'equip. Explica'ns una mica com veus l'equip des de la incorporació del tècnic de Moisés. Explica'ns una mica tot plegat, Narcís. Bueno, nosaltres havíem fet una aposta molt potent, molt poderosa econòmicament, perquè l'objectivitat dels números canten, 800.000 euros de pressupost, diu-li-donet. Havíem fet una aposta per estar a l'aire, però bueno, teníem bons jugadors, però no teníem equip. Per lo que, raó que sigui, sense voler entrar en culpabilitat, això estic a reflexionar, no teníem bons resultats i anàvem, ens veiem abocats a la part de baix de la taula i això ens generava inquietud i no ens agradava, evidentment que no ens agrada. I, bueno, el senyor Salamero va prendre la decisió de dimitir, vam donar una aposta amb el segon entrenador i que no va poder o saber redreçar aquesta Unió Esportiva que nosaltres estimem. I llavors ja vam tirar pel camí del mig, que es diu, per decisió ferma, no? Que poder, si reflexionéssim, poder teníem que haver pres abans, però bueno, hi ha una situació greu econòmica, que despedir gent i pagar entrenadors, això és car, i bueno, abans no fas aquestes coses, te les has de pensar, no sé, des que van fer una aposta per Moisés Hurtado, i han arribat molt bons informes d'ells, ens van posar en contacte i ens venien informes de fora de la Unió i de dins de la Unió i de gent que havia estat a dins i ara està fora, que tenen jugadors dels dies que tothom, molta gent, es deia el mateix, com van poder ens posar en contacte i així van poder lligar aquest fitxatge. Sempre sé que l'equip, amb aquests dos partits, hi ha un dato a ressaltar, hem fet dos partits, no n'hem perdut cap, una victòria i un empat, però hi ha un dato molt positiu, que tot i haver tingut moltes baixes de jugadors, no ens han fet cap gol, tenim la porteria zero, aquests últims partits. Respecte al partit del diumenge, al cap de la Pobla de Mafumet, bueno, un partit, com es diria jo, com es diu, un partit del voltatge, un partit infart. Nosaltres encara hi vaig reunir amb els jugadors i amb el cos tècnic, i nosaltres intentarem de guanyar. Però bueno, això és una frase feta que sempre es diu. Però intentarem de guanyar. Tenim necessitat de guanyar, ganes de guanyar. I bueno, i a partir d'aquí fem tot el que és possible. I molt gran és competir. Competir. El que no es pot suportar és veure baixos caiguts. Aquí, si es cau, es caurà amb dignitat. I el programa Fumet, doncs, és un equip jove, que és filial del Tarragona, que té jugadors joves. Nosaltres tenim una barreja de joves i gent experimentada i mirarem que s'emportarà el gat a l'aigua. És el que comentava vostè, no? Dos partits, el Camp del Valls i a casa amb el Sant Feliuenc, 4 punts i el més important, com vostè deia, sense encaixar. Dóna confiança, no?, el fet de començar una fase tan curta sumant de 3 i sense perdre? Home, esclar, això de dir-me, et dono confiança. Nosaltres, els càlculs dels tècnics diuen que guanyant 5 partits ens salvarem. Bé, tenim un partit i mig guanyat. Per tant, és d'esperar que els partits de casa no els perdem i amb això lograríem guanyar tots els partits de casa, perquè en tenim inclús un que és l'equivalent a guanyar a fora, el 0-3 del Camp de Valls. Però bé, això és el cuento de la lletera i a mi no m'agraden els cuentos. A mi m'agrada tocar de peus a terra i trepitjar ferm, de res ferm, i nosaltres fer competir. Nosaltres tenim equip per competir. Tenim bons jugadors. Tenim jugadors de segona, bé, perdona, Mauretes,
segona B, el porter, segona B, un cop que va ser el porter menys golejat de segona B. Tenim màxim golejadors que havien estat al Llagotera, amb Marc Medina, amb 10 gols cada temporada, l'Ivan Vidal 10 gols, en Pepo 10 gols. No, i arriba el moment que creus, per això que vols que digui el que et deia, tenim bons jugadors, però no tenim equip. O no teníem aquí, per sembla ser, repeteixo, i estic content, que sembla que la cosa es redreçarà. Així espero. Amb aquests dos partits amb el Moisés a la banqueta, el que ha canviat pot ser la mentalitat dels jugadors? Home, amb Moisés descobria en Moisés, en Moni, que li diuen, és que ja està descobert, és un personatge, un nom propi, no? Que ha jugat amb equips que competeixen, que no tenen res guanyat. Si nosaltres analitzem, havia jugat amb l'Espanyol, havia jugat amb l'Eibar, havia jugat amb el Granada, que són equips que hi van, que tenen que lluitar, es tenen que sacrificar. Per tant, és un jugador, era un jugador, i ara és un entrenador que ha transmès la seva personalitat, que el que vol és competir, i el que vol és intensitat des del minut 0 fins al minut 10. És un home que del món del futbol, bueno, jugava a Europa, ha estat amb l'Olimpiakos, ha estat jugant a primer nivell, a primeres divisions, i transmet una confiança. Ha tingut que variar la mentalitat del vestuari. Vol un tipus de joc, el vol fer jugar tots molt més junts, molt més plegats, però sobretot, que és important, la intensitat. El trencar de la cara per l'equip, que és això, m'havia important aquesta categoria. Parlem una mica del futur. En el cas de que el Figueres, si ho esperem, aconsegueixi la salvació, el propòsit és que Moi pugui continuar a la banqueta la propera temporada. Quins plans teniu? Bé, nosaltres el plan, en aquests moments, estem a decisions, com diria, immediates. Decisions immediates. El primer que ens interessa és aquests 2 mesos. Què passarà aquests 2 mesos? Nosaltres ens volem salvar. Nosaltres farem tot el que sigui per salvar-se. I quan dic tot és tot. Primar els jugadors, inculcar-los que és feina d'ells, que ens tenen que ajudar, que tal i que qual. Un cop estiguem salvats, espero i així ho desitjo molt, i en majúscules ho desitjo molt, llavors li oferiríem, esclar, evidentment, és una persona norma bàsica d'agraïment i de confiança. Es quedi, en dos modus, pensa que Moisés Alzado té moltes ofertes d'altres equips. Moltes ofertes, i de superior categoria, etcètera. Llavors el que decidirà serà la voluntat de l'entrenador. Si ell ens salva, evidentment que nosaltres li oferiríem. Però tenim que fer la política de fets consumats, de ser realistes i veure el que passa el dia a dia. Doncs, Narcís Verdalet, president de la Unió Esportiva Figueres, moltes gràcies per atendre'ns. Esperem que la Unió Esportiva Figueres pugui assolir la salvació i, per què no, doncs, que Moisés Hurtado pugui continuar també la banqueta d'aquesta Unió Esportiva Figueres. Moltes gràcies. Molt bé, a disposar. Moltes gràcies a vosaltres. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport.